càlid, però acabarem en més tràgic. L'Abel és el protagonista que viurà una aventura amb molts antagonistes. L'Amanda és la parella de l'Abel i el moment que més va patir va ser quan se li va voler el mocador. Maleït pícnic, si tu no haguessis existit, tot això no hagués succeït. Amb una tempesta inesperada, l'Abel va començar una aventura arriscada. El mocador, el causant de que l'Abel patís per tot. Les teves aigües violentes em van arrossegar i a l'illa perduda vaig acabar. Ia, t'has convertit en un malson, però gràcies a tu he descobert qui realment soc. Bedoll. Vaig pensar que no em podria refugiar, però al final va ser El Salvador. L'Amanda i l'Abel es comuniquen gràcies a un estel. Riu, em vas fer patir, però al final vaig poder fugir. No vaig creuar el riu fins a l'últim instant, sabent que tu m'estaves esperant. L'Abel va intentar moltes maneres de ser vist, escudelles, senyals de fum i moltes més. Quina li haurà servit? A la tardor vaig estar rumiant i amb el meu nou pla vaig decidir seguir endavant. L'Abel feia escultures a l'illa per sentir-se amb la família. El tronc, una ajuda que va servir de molt. El teu tic-tac fa que em traslladi amb la meva estimada Amanda. La teva història em manté ocupat i així aconsegueixo no perdre el cap. L'hivern em va deixar la casa nevada, però no em va congelar el meu sentiment d'esperança. A l'illa vaig estar sol fins que va arribar el mussol. Et vaig intentar capturar, però una vegada més et vas escapar. 3 plomes teves vaig agafar del record del que va passar. Amb la llança i el sacrilegi, l'Abel va derrotar el mussol tot sol.
En Gower és l'amic de la Bell, però a vegades no se'n recorda gaire bé de les coses. L'estiu, l'estació de l'any on la Bell complirà el seu somni més gran. Gower, em sento amb esperança i trist perquè te'n vas d'aquí i no tornaré a ser vist. Ratatouille anava caminant amb un gat ferotge es va trobar. La Bell se'n volia escapar. Després de moltes batalles amb ell, se'n va escapar. Si vols veure una increïble aventura, compra el llibre i gaudeix la lectura.